Aquí tenim un aparell que va inventar Joseph Plató en el 1832 i que el va anomenar un nom molt estrany que se'n diu fenakistiscopi. Fenakistiscopi. No sé per què tan raro. I fixem-nos que hi ha un disc superposat amb un altre que té uns forats i aquí hi ha, contem, aquest no el contem, hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 forats. D'aquest de la jaqueta verda, el posarem enfront d'aquest forat, d'aquest de la jaqueta verda n'hi ha un, aquest no el contem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. En canvi, dels de la jaqueta vermella, aquest no el contem, i n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Per què és això? Perquè aquest de la jaqueta vermella ha de saltar per sobre d'aquest que té el cap abaixat, que li saltarà per sobre com aquell que juga d'eri-en-deri, que en deien quan eren petits. Això es fa, veureu que aquí tenim aquest de la jaqueta vermella, que té els peus a terra, aquí comença a aixecar els peus, a l'aire, aquí ja està més a l'aire, aquí està molt més a l'aire, aquí ja li passa per sobre, aquí ja li salta per davant, aquí ja és una miqueta més endavant, ja comença a caure a terra, aquí pràcticament toca terra, aquí ja toca terra, aquí toca ben bé terra, i aquí ja torna a aixecar els peus per començar un altre cicle. Si nosaltres fem rodar en aquest sentit, així directament no veiem res. És necessari, és precís i necessari que li donem la volta, així, i mirar-lo a través d'un mirall. Llavors, si apliquem l'ull en els forats aquests i mirem el mirall a través d'aquests forats, veurem que s'ha fet el miracle, que realment el de la jaqueta vermella salta a sobre del de la jaqueta verda. Aquí podem veure que si no tenim la visió a través dels forats, que no és res més que un obturador, no podem veure res. Ha de ser precisament a través d'aquest obturador. Exacte, això mateix, veus? Ja està. El miracle ja s'ha fet. Què havíem de tenir? Havíem de tenir 10 figures amb uns moviments progressius i després un obturador que ens els deixés veure només una mil·lèsima de segon, un instant, cada una d'elles. Llavors el miracle ja estava fet. Ja teníem la reconstitució del moviment. Ara, per la reconstitució d'aquest moviment, què hem hagut de fer primer? Primer hem hagut de fer un anàlisi, descomposar el moviment del salt que fa el de la jaqueta vermella, el salt que fa l'hem hagut de descomposar amb 10 dibuixos diferents que són lleugerament diferents l'un de l'altre però que són en forma progressiva. Exactament, se li dona la volta, directament no veu res, se li dona la volta, el fas començar a girar a davant del mirall, tornes a mirar el mirall a través dels forats del fenakistiscopi i el miracle s'ha tornat a refer. No res més que això. Importància que té respecte al cinema, que feien falta 3 coses essencials perquè el cinema aixequés el cap, perquè el cinema eclosionés, perquè el cinema naixés. La projecció de les imatges, llinternes màgiques, l'animació de les imatges, el primer exemple que tenim és aquest, que tenim ara en pantalla, el fenakistiscopi, i després va venir el zootrop, després van venir tota una sèrie d'elements que els anirem descobrint fins a arribar en el cinematògraf. El pantinoscopi és un fenakistiscopi que segurament és més primitiu que no pas el que acabem de veure, perquè aquest consta de 2 discos i sembla molt més lògic que primer es hagués inventat aquest que no pas la sofisticació de posar-ho davant d'un diari. El que passa amb aquest és que al rodar, mirant-ho visualment, els 2 discos amb el mateix sentit, passa que no es veu tan bé com en l'altre que el disco que porta els forats roda amb aquest sentit cap aquí i en canvi els discos en el mirall, o sigui els dibuixos en el mirall roden en l'altre sentit perquè el mirall ens ha invertit el sentit de rotació. El mirall inverteix el sentit a les coses. Llavors és de suposar que primer es va fer aquest i després es va fer aquest altre.
Segons uns autors, diuen que Stamfer, que el va anomenar Dedalium, era un fenequitiscopi del mateix calibre que Stamfer era un fisiòleg o fisiò, no me'n recordo, austríac, i el va anomenar Dedalium, però segons altres autors el Dedalium l'apliquen que l'Stamfer el va anomenar estroboscop o Dedalium en el que en Horner va anomenar zootrop. És clar que queda una mica de confusió, però jo diria que els obviaria el que va fer l'Stamfer i ensenyaria el que va fer, tot i que sigui una mica de xovinisme, poder el que va fer Plató, que seria les dues versions del fenequitiscopi. Aquí, en aquest aparell, que són dels dos discos, separats d'uns 25 centímetres l'un de l'altre, segurament que el fenequitiscopi primer anava per aquí, anava per aquest assumpte, que els dos discos giren al mateix temps, giren alhora. Amb la manera que nosaltres hem fet, com que la càmera obtura i la càmera porta un obturador, la càmera de filmar és un obturador, o sigui, la imatge de vídeo va 50 vegades per segon, doncs ens ajuda a fer d'obturador, però el pantoscopi o fenequitiscopi de dos discos visualment no es veu pas tan bé com l'altre, el de mirall. El de mirall és una perfecció, o sigui que aquí és una cosa enganyosa que el veiem més bé aquest que no pas el fenequitiscopi de mirall, però compte que és molt millor visualment des del punt de vista físic de veure-ho a través del mirall, que no pas aquest per la raó que acabo d'apuntar, perquè tots dos discos van al mateix sentit i el mirar-ho, encara que ho miris amb un sol ull, fa com una mena de cosa borrosa. Aquest també és molt maco,